La nostra societat es troba immersa en un procés de transformació del seu model de producció i consum d'energia. Hi ha factors com l'exhauriment dels combustibles fòssils o el canvi climàtic que ens obliguen a dur a terme aquest canvi de forma immediata, i això afectarà també el nostre model de vida. Per tant, es fa necessari que la ciutadania n'estigui informada i prengui consciència de què representa la transició energètica. Ara bé, vivim en un món on fenòmens com internet, les xarxes socials o les intel·ligències artificials generen un entorn on el problema no és trobar informació, sinó destriar-ne aquella que sigui adequada per prendre les nostres decisions de forma raonada i científica. La majoria de la població sap que ha de desconfiar de fonts d'informació que apel·lin a les nostres emocions en comptes de donar-nos missatges neutres i objectius, o que la informació veraç normalment ens dona una visió detallada i no simplificada o infantilitzada dels temes, o que és important citar i mencionar treballs i arguments científics que donin suport al missatge. El problema és que sovint fem les coses de forma automàtica, sense parar-nos a avaluar les conseqüències. Quan obliguem a les persones a aturar-se i pensar per un moment, la majoria actuen de forma més racional. En un estudi recent en xarxes socials es van substituir els botons de like per altres on es premiava la gent per la qualitat dels continguts que compartien, i això feia millorar el seu ús de la informació. En un altre experiment es demanava a la gent que expliqués per què volia compartir un contingut abans de fer-ho, i així la probabilitat de que compartissin rumors o notícies falses disminuïa radicalment. De la mateixa manera, a l'actual societat de la informació, la manera com consumim la informació ha de ser també reflexiva i responsable, en especial en temes cabdals pel nostre futur, com és l'energia. La sostenibilitat del planeta passa per fer aquest petit esforç de valorar críticament la informació i reflexionar abans d'actuar. A la nostra plataforma us volem ajudar a donar aquest pas. Oferim-vos les claus per esdevenir ciutadans energèticament responsables i empoderats. La informació ens farà sostenibles. Informa't i actua.